Hola, què tal? Què us pensàveu? Que aquest any no tindríem festival? Ni parlar-ne! És veritat que aquest tercer trimestre ha estat un trimestre molt especial, però tots hem posat el nostre granet de sorra i gràcies a l'esforç de tots avui podem estar aquí i ben contents, perquè el curs ha estat un èxit. Mireu, jo volia aprofitar per donar les gràcies a tots i totes, a vosaltres, pares i mares i familiars, que heu hagut de superar situacions diverses durant aquests mesos, més o menys difícils, depèn de cada família. Heu tingut els vostres fills a casa, heu hagut de treballar amb ells a casa, és molt pesat. Potser alguns heu hagut de marxar fora, alguns heu quedat sense feina, i bé, i els padrins i les padrines també han hagut d'ajudar. Un petó molt gran per tots i moltes gràcies. Moltes gràcies també als membres d'AMPA, que des del primer moment ens han donat, com sempre, el seu suport. I, com no, un agraïment especial a la seva superpresidenta, a tu, Mònica, pel teu darrer any com a membre d'AMPA d'infantil i primària. Però no et podrem trobar a faltar massa, perquè continues a la secundària. Una abraçada. Després també voldria donar les gràcies a vosaltres, companys i companyes, que heu treballat des del primer dia del confinament. Encara recordo aquell divendres 13, Déu meu, no sabíem pas què ens esperava, però sempre mantenint la il·lusió, la força i l'optimisme que ens caracteritza. Això sempre. Ens hem anat donant suport mutu i plantant cara a tots els reptes que ens han anat venint. Doncs moltíssimes gràcies, ens han recolzat com sempre. I a vosaltres, companys i companyes, que no heu pogut treballar, monitors i monitores de menjador, personal d'extraescolars, els monitors i monitores de l'esplai, que heu fet tot el que heu pogut però no heu pogut tenir els nens a l'escola. Moltes gràcies també. I sobretot a vosaltres, nens i nenes, alumnes d'infantil i primària de la nostra escola Sant Jaume les Heures. Us hem enyorat moltíssim. Ja us ho hem dit a les videoconferències i a les tasques i tots els moments en què hem anat parlant, encara que de manera telemàtica, oi? Doncs hem trobat a faltar molt les vostres abraçades, els vostres petons i sobretot aquell caliuet d'escola, aquell caliuet de classe, que no ho pot superar res de res. Doncs bé, ja sabeu que us estimem molt i que hem fet tot el que hem pogut, tot el que ha estat al nostre abast perquè continuéssiu aprenent i gaudint del curs des de casa, això sí. Doncs a tots i a totes una fortíssima abraçada de part de tot el personal de l'escola i ja sabeu que sempre diem que som un gran equip. Un altre cop ho hem demostrat. Un petó molt gran per tots i ara a gaudir de l'espectacle. Que tingueu un bon festival. Adeu, a reveure! Estimades famílies, primer que tot, desitjar-vos que estigueu bé i que continueu amb ànims davant la realitat que ens toca viure. Dir-vos que aquest curs no l'oblidarem mai de la vida. Ha estat molt complicat. Hem hagut de reinventar-nos com a AMPA, però totes les dificultats les hem pogut superar gràcies a la unitat del nostre equip, a la seva imaginació, col·laboració i ganes d'ajudar, i al treball colze amb colze amb la nostra escola i les famílies. Continuarem treballant per a que el proper curs puguem ajudar a tot el que calgui en el benestar de les nostres filles i fills en l'escola. Agrair a cada professor i professora i als treballadors del Sant Jaume les Heures la seva implicació i la gran tasca feta per acompanyar i ser-hi cada dia d'aquest confinament. Per acabar, permeteu-me despedir-me. Aquest ha estat el darrer curs com a mare i com a membre de l'AMPA d'infantil i primària. Em sento molt orgullosa d'haver estat en un equip de magnífiques persones, on tots i totes caminaven en la mateixa direcció. Fer més gran la nostra escola. Gràcies per tot lo viscut. Cuideu-vos molt i bon estiu. Oi! Que hi ha algú ja? Hola! Que em veieu? Que em sentiu? Sí? Ah! Hola a tothom! Benvingut!
Benvinguts! Jo sóc la Roser i sóc alumne del Sant Jaume les Eures. Aquesta és la meva classe. Que és xula? A mi m'encanta la meva classe, perquè hi ha un munt d'activitats per fer i un munt de coses per aprendre cada dia. I vosaltres, encara que aquest curs ha sigut així una mica estrany, també heu après un munt de coses. Sense anar més lluny, els nens i nenes de la llar van fer un projecte sobre Kandinsky guapíssim i van aprendre un munt de coses sobre les formes i els colors. Bones famílies! Aquest any els nens de la llar han treballat el projecte Kandinsky i ens ha agradat moltíssim. I hem après moltes coses, conceptes com el cercle, dins, fora, gran, petit. I mireu, hem utilitzat tots aquests colors per a fer aquest arbre tan bonic. I sabeu què? Ens agrada treballar molt amb la llum negra. Veniu, veniu! Un aplaudiment pels nens de la llar i per les seves mestres! I de P3? Que hi ha algun nen de P3 per aquí? A veure, que ens està veient algun nen o nena de P3? Els nens de P3 van aprendre molt sobre l'aigua amb un projecte que es deia La Goteta Viatgera. El conte de la goteta viatgera. Aquesta és la goteta Clic. I aquesta és la seva casa, al fons del mar. Té un munt d'amics, el peixet eriçat, el pop, el cavallet de mar, l'estrella de mar i el cranc, que té dos pinces com a mans. A la goteta li agrada molt pujar i baixar. Li agrada treure el cap i saludar els vaixells. Hola! Bup, bup! Un dia, quan treia el cap, es va trobar un núvol i li va dir: «Vols viatjar amb mi i conèixer el món? I tant que sí! El sol m'ajudarà». El sol la va xuplar i... van pujar dalt del núvol. Era un núvol de tempesta. La goteta Clic va caure al cim de la muntanya i va anar baixant pel riu, fins que va arribar al fi del riu. I va tornar amb els seus amics, el pop, el peix, el cranc, l'estrellita de mar i el cavallet de mar. Espero que us hagi agradat. Als anys de P3 els va agradar molt. Un aplaudiment pels nens de P3 i per l'Eva! Sabeu què? Els nens de P4 van aprendre sobre els bombers. Que hi ha algú de P4 per aquí? Que ens està veient algú de P4, Sí? Ui! Què és aquesta sirena? I aquest fum? Ai! Ai, foc! Foc! Que vinguin els bombers! Ràpid, que vinguin els bombers! Aigua! Aigua! Som els bombers que venim d'apagar foc, amb la camisa bruta i el bigoti tort. Som els bombers que venim d'apagar foc, amb la camisa bruta i el bigoti tort. Som els bombers que venim d'apagar foc, amb la camisa bruta i el bigoti tort.
Uf, menys mal que era una falsa alarma. Però quina cançó més xula, la dels bombers, oi? Un aplaudiment pels nens de P4 i per l'Ivan. Molt bé! Oh, el timbre del pati. Això vol dir que puc triar una joguina per jugar. Els dinosaures. Els nens i nenes de P5 van fer un projecte sobre els dinosaures i van aprendre moltes coses. Que hi ha algun nen o nena de P5 per aquí? A veure, nens i nenes de P5, hola! Les nenes i els nens de P5 hem après moltes coses sobre els dinosaures, com per exemple, veure, espereu que recordi, els dinosaures eren ovípars, sortien de l'ou. N'hi havia que menjaven carn, n'hi havia que menjaven peix, n'hi havia de molt diferents. I també hem de dir que es van extingir, ara ja no existeixen. Recordeu el nostre amic T-Rex? Doncs, mireu. Soc el T-Rex, soc el més fort de tots els dinosaures. I tinc molta gana. És hora d'anar a caçar. Soc el Triceratops, ho podeu saber per les meves 3 espanyes. Quina herba més bona. Triceratops, seràs el meu dinar! Què? Què dius? Ah! Oh, no! Què me fas? Però què et fas? Té, cop de banya, té! Ui, ara te l'ensoltaràs! Soc el més fort, el més valent! ¿Qué le pasó? T-Rex, tal vez. ¡Ey! ¡Desperta, T-Rex! ¡Despertame! ¡Un estegosaure! ¡El dinar perfecte! Però per què m'ho fas això? No, per favor! Ei! Un aplaudiment pels nens de P5 i per la Cris! Sabeu què? També m'agrada molt jugar als oficis. Encara no sé què vull ser de gran. Potser podria ser mecànica, o bombera, o investigadora. Hi ha molts oficis i tots són importants. Els nens i nenes de primer van fer un projecte sobre els oficis. Que hi ha algú de primer per aquí? Algun nen o nena de primer? A veure? Sí! Hola, nens i nenes de primer! Núria, i tu a què et dediques? Dego, sóc inventora. Mira, he inventat el foc, la roda, la ràdio, la penicil·lina... Això és mentida. Veus? És que m'ho invento tot. Jo quan treballo deixo tothom amb la boca oberta. Ah, sí? I de què treballes? Soc dentista. Oye, Manel, ¿qué le dice un jardinero a otro? Disfrutemos mientras podamos. Ai, doctora, tinc un problema molt gros. Crec que estic perdent la memòria. I des de quant temps fa que li passa això? Què em passa el què? Un aplaudiment pels nens i nenes de primer i per la Núria! Mireu, estic jugant amb el planeta Terra. Aquí a l'escola aprenem moltes coses sobre l'espai i sobre tots els planetes. Potser de gran podria ser astrònoma i estudiar tots els fenòmens celestials.
els nens i nenes de segon van fer un projecte sobre l'espai i sobre l'astronomia. Puja el meu coet, anem volant fins a la lluna. puja el meu coet, Anem a qualsevol indret. puja el meu coet, Anem volant fins a la lluna. puja el meu coet. Tots junts viatjarem. Veurem tot l'univers, 1000 planetes per conèixer, fer-me amics d'extraterrestres verds. Veurem tot l'univers, 1000 planetes per conèixer, convidar-los tots al meu coet. Bonjour, comment ça va, mes amis? Aujourd'hui, j'ai une surprise pour vous. Tinc una sorpresa. Ja sabeu que el Jean-Pierre no pot venir perquè està a Perpinyà. Però... Mireu, ahir vaig rebre una carta seva. Us en recordeu que per la festa major ens va enviar una altra? Doncs ahir vaig baixar a la bústia i... Tachan, tachan, j'ai ici la lettre de Jean-Pierre. Us la llegiré, d'acord? Estimats amics i amigues del Sant Jaume les Heures, com ça va? Tal com us vaig prometre, us torno a escriure per veure què tal esteu. L'Antonieta m'ha dit que heu treballat molt i que us mereixeu tots i totes un bon descans. Aquest curs hem tingut un gran repte i sí, podem dir que l'hem superat amb una nota molt alta. Jo no he pogut venir a visitar-vos perquè encara que podem sortir de casa com vosaltres no ens deixen passar la frontera. Ja sabeu que Perpinyà és França. Aviat podré venir, potser al mes de juliol. Guaita tu, potser vindrà al mes de juliol. A veure si quan vingui ens veiem, nens i nenes del Sant Jaume les Heures. Des de Perpinyà us envio una abraçada molt gran. Descanseu i gaudiu molt de l'estiu. Complint les normes, esclar. Moltes felicitats a tots per haver treballat tan i tan bé. Merci beaucoup, famille, merci beaucoup, professeur, per haver ajudat tant als nens i nenes. Gros bisous, au revoir, à bientôt. Au revoir, Jean-Pierre, à bientôt. El coet del Ramon ha tornat a aterrar aquí, a la Terra. Però què en sabem de la Terra? Els nens i nenes de tercer van fer un projecte superxulo que parlava de la terra i els rius. Que hi ha algun nen de tercer per aquí? Que hi ha alguna nena de tercer per aquí? Ah, sí! Hola! Un aplaudiment pels nens i nenes de tercer i per la Karen! Bravo! La Terra és molt antiga i els humans fa centenars de milers d'anys que hi vivim. Els nens i nenes de quart han estat fent un projecte superxulo sobre la prehistòria. Que hi ha algun nen de quart per aquí? Que hi ha alguna nena de quart? A veure si us veig, on esteu? Ai, sí, mira-te'ls! Hola! Però escolta, Carmina, com és que saps tantes coses de la prehistòria?
amics d'abans sempre són els més originals. Amb els mica pedra, xabadabaruba, tu passaràs molt bé. Hello my friends, how are you? Are you fine? Look at all these things. Mireu quantes coses. We have been working on lots of different projects. Hem treballat moltíssims projectes. And always in English, sempre en anglès. Alguns a les English classes i altres a Science, ok? We have enjoyed a lot. Hem gaudit un munt durant tot el curs. Aquest curs una mica especial, però bé. I ara només em queda desitjar-vos my best regards to you and your family. I dir-vos take care, cuideu-vos molt and enjoy the summer. Gaudiu l'estiu. Hola! Hola, Esther! Què tal? Molt bé, Pilar, com estàs? Doncs molt bé, venia a acomiadar-me dels nostres alumnes. Doncs mira, jo ho acabo de fer ara mateix. D'acord, doncs mira, si et sembla bé, sí, ens acomiadem juntes. Perfecte. Però abans els vull donar un petit missatge. Estupendo. Mireu, guapíssims i guapíssimes. Vull desitjar-vos que aquest estiu us ho passeu molt bé, però que sobretot canteu, balleu i escolteu molta música. Recordeu que la música ens fa millors. Ok? Doncs molt bé, Esther. Bueno, guapa, tu també, que tinguis un bon estiu. Igualment. Adéu, bonica. Adéu, bye-bye. Adéu, guapos. Molt bon estiu. Goodbye. Un aplaudiment pels nens i nenes de quart i per la Carmina! Sabeu què? Els nens i nenes de cinquè aquest any van fer un curtmetratge que l'havien de presentar als Premis Llanterna, però no es va poder celebrar, així que el veurem avui, en primícia i estrena mundial! Però abans volem entregar aquest Sant Jaumeti als nens i nenes de cinquè. I per recollir-lo en el seu nom tenim el Dani Soler! I ara veurem el curtmetratge de cinquè que es diu Una nova oportunitat. Em dic Coco i tinc 10 anys i sóc de Geòrgia. La meva vida poble era genial. Sempre jugant amb els amics i amigues, ajudant els meus pares a la botiga, aprenent a l'escola. Uf, m'ho passava superbé. Però un dia tot va canviar. I el cas és que no sé ni com ni per què. Els meus pares no em van explicar molta cosa. Únicament em van dir que m'havia de portar molt bé, ser molt valenta i fer exactament tot el que ells em diguessin, que ja m'ho explicarien amb calma quan tinguessin temps. Vaig fer el que em van demanar, ser forta, tot i que vaig passar moments que tenia molta por. Veia gent plorar, espantada, fugint, cridant. No entenia res. Quan vam pujar a l'avió vam tenir temps i m'ho han explicat tot. El nostre país, al que tant m'estimo, havia entrat en guerra, una guerra civil. Tant és si estaves en contra de la guerra. El país s'havia dividit en dos bàndols i havies de triar-ne un. Els meus pares, per por a que ens passés alguna cosa, van prendre una decisió molt dolorosa per mi. Allí va ser on vaig conèixer la paraula exili, que vol dir abandonar voluntàriament o per la força el territori que identifiques com a pàtria. Un país nou, una casa nova, un col·legi nou. Són massa canvis de cop. Tot i que, com diu la meva mare, comença sempre per un petit pas. Aquest pas et portarà a un altre. I a poc aniràs fent un nou camí, amb un idioma nou, una nova cultura,
nous amics. En definitiva, tenir una nova oportunitat per ser feliç. Un aplaudiment pels nens i nenes de 5è i pel Benito! Bravo! Sabeu què? Els finals de curs sempre són molt emocionants perquè hi ha un curs que marxa i emprèn el vol. Nens i nenes de 6è, volem que sapigueu que aquí a l'escola tothom està superorgullós de vosaltres i de fins on heu arribat. Aquest any heu après un munt de coses sobre els exploradors i els seus descobriments i ara sou vosaltres, els aventurers i aventureres que aneu cap a terres desconegudes. Que emocionant! Després de molts anys navegant per l'escola, entre coneixements de matemàtiques, llengües, educació física i educació emocional, els alumnes de 6è avisten per fi la seva arribada. Terra a la vista, la secundària. Amb molt esforç i perseverança, conquerirem aquesta nova etapa. Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure que tu sol sabies fer.